Jim, tot anirà bé. I l'escola? En tindràs un altre. Em dic James Eugene Goldman, però em pot dir Jim. La nostra estimada Emma, després d'uns quants mesos, ha tornat en plena forma per l'últim trimestre de l'any. Cada any l'escola organitza un concurs científic a finals de juny. Però com que tots dos esteu sols, he pensat que podríeu fer parella. Aquesta reunió és un secret d'estat. Stand-by. Llavors, Emma, pel concurs farem el globus excelsior de Kittinger. No podem fer una cosa així. I el meu pare m'ho ha ensenyat tot. Ho podem aconseguir. És astrofísic. Anirà a l'espai. Què passa? Un projecte fastigós impossible de fer. Què fareu, llavors? Un globus. Creus que ens guanyaràs amb això vostre? Espereu! Atureu-vos! Doncs quin problema tens, llavors? Tu no entens res. No vull que el vegis més. Estàs malalta, És culpa meva, potser? Sense el seu fill, l'Emma mai no ho hauria fet, això. Mireu! Ostres, ho ha aconseguit. Oh, no. Saps què? Ho faràs tu. Jo? Així podré analitzar la teva trajectòria.